Vam començar el projecte perquè ens van dir que havíem que pensar una idea per una empresa. Què és el que té que fer una empresa per trobar una bona idea? Pensar què necessitats té el poble. Lidring és una empresa de tapes biodegradables per prevenir la seguretat. Ecosist és una empresa que bàsicament es dedicarà a ajudar a tema de sostenibilitat a petites i mitjanes empreses. Va ser la segona part del PCI Esports 2024. Tecnobi és una empresa que es dedica a ajudar la gent d'edat avançada. El problema que té la gent d'edat avançada, no? Que es diu bretxa digital. I durant tot el curs hem anat creant doncs, tot el que és el pla de màrqueting, buscar proveïdors, el pla d'empresa, tot. No només ajudem al medi ambient, sinó que també ajudaríem al mercat local petit. I nosaltres t'informem i després en diem, no?, com nosaltres ho solucionem, què aportem a la societat com a empresa. No? L'empresa compta amb dos suports digitals, que són un la pàgina web i un altre l'app. L'objectiu que ens vam marcar abans de fer el projecte va ser que, sobretot, que els alumnes dels PFIs adquireixin valors com l'honestitat, l'empatia de cara als altres companys i a l'equip docent. La nostra part preferida del projecte ha sigut crear el pla de màrqueting, ja que hem pogut donar peu a la nostra creativitat. Estem molt contents de com s'ha quedat i molt orgullosos. Ha sigut una experiència d'aprenentatge i la veritat que el nostre professor també ens ha ajudat molt. Nosaltres la participació en aquest tipus d'esdeveniments jo crec que és molt important, tant per al col·legi com a centre, no? I però sobretot pels alumnes. Per nosaltres el premi ja és que hagin agafat el nostre projecte des d'aquí al centre i l'hagin presentat a la Cambra del Comerç, perquè això té un pes impressionant. Crec que aquest tipus de premis són molt importants, doncs, sobretot per donar a conèixer, per posar en valor la tasca que estan fent tots els alumnes que estan treballant i que estan estudiant cursos de formació professional, de cicles formatius. Poder veure que tenen aquest reconeixement, doncs, els fa molta il·lusió, a ells i a nosaltres.